Aquí la lluna Montcova, aquí Art. Teniu el tema de la guerra. I aquí recordeu que hi ha tota la planificació que havíeu de fer. El diorama és evident que no l'heu de fer, però sí heu de fer el pòster de l'exposició, on ha d'haver el quadre del Guernica. Heu de parlar per què, heu de comentar per què Picasso va fer aquest quadre, quan el va pintar, per què, on es troba, què significa, i una explicació del bombardeig de Guernica, quan va passar, qui ho va fer i el per què també. Evidentment, valorarem la pintura i el treball de les textures. Després, què més heu de fer? A part d'això, us havíeu de gravar per fer després l'anaglif, per fer aquella imatge en 3D. Aquest és pel primer trimestre. Si era el segon trimestre, si aneu aquí, trobareu l'amor que va quedar pel tercer trimestre. Per tant, l'amor, el que heu de fer és el fotomuntatge, si no l'heu fet. Agafar una obra d'art i poseu-vos-hi vosaltres. I després teniu en el viatge a la fantasia, que aquí heu, sobretot, havíeu de fer el relleu. Ja no podeu, però sí que heu de fer aquesta, l'obra gràfica del Sebastián del Grosso. Es tracta que vosaltres us feu una fotografia en tres posicions diferents. No cal que sortiu de cos sencer, pot ser una fotografia com pintant o escrivint, per exemple, i la feu en tres fases i a partir d'aquí feu el fotomuntatge posant una sobre l'altra. Aquí ho teniu explicat també. D'acord? Doncs simplement són aquestes dues coses. I l'holograma, si no us veu gravar, us havíeu de gravar un vídeo parlant de la fantasia, intentant que el fons fos llest perquè després li poguéssim treure aquest fons. D'acord? Doncs això és el que heu de fer per recuperar la matèria. Espero que ho feu i que ho entregueu.